d'estar aquí i tenir la paciència d'aguantar-nos a totes i a tots, aquí xerrant i cantant i tot. Llegiré, com deia la companya, el manifest conjunt de la CGT Baix Penedès, CGT Tarragona i CGT Baix Camp Priorat, que es diu: el seu mur caurà i serà la nostra força la que el farà caure. Avui, 1 de maig, Dia Internacional de la Classe Treballadora, tornem a sortir al carrer un cop més. Enguany es compleixen 130 anys de la revolta de Hyde Market, arran de la qual 8 obrers anarquistes van ser ajusticiats per reivindicar la jornada de 8 hores de treball. Avui sortim per reivindicar la memòria de totes aquelles i aquells que han estat represaliats i han caigut en la lluita per defensar els nostres drets i la nostra dignitat contra la dominació capitalista i contra l'opressió estatal. Avui és una jornada de reivindicació. És un dia per ocupar l'espai públic i fer-nos visibles. Però no és només avui que sortim al carrer. No és només avui que ens fem presents davant els nostres enemics de classe per fer-los saber que estem aquí, que estem juntes, que tenim capacitat de resistir, que no admetrem ser reduïdes a objectes passius d'explotació. No, no és només avui. Nosaltres ens organitzem i lluitem cada dia perquè els patrons i els seus servidors es preparen de forma permanent pel conflicte contra nosaltres, i nosaltres fem exactament el mateix: lluita de classes cada dia, perquè és cada dia que patim de forma quotidiana la precarització de les nostres condicions de treball i de vida, l'agressió contra els nostres drets laborals i socials, i és cada dia que plantem cara mitjançant l'acció col·lectiva i l'acció als centres de treball. Però no només plantem cara i no només ens defensem, ens preparem i ens organitzem per passar l'ofensiva, no pas per evitar simplement les derrotes, no només per repel·lir agressions, sinó per anar més enllà i esfondrar el seu mur, perquè el seu mur caurà i serà la nostra força la que el farà caure, la força col·lectiva de la classe obrera organitzada. Avui és un bon dia per deixar clar a tots els capitalistes del món que nosaltres, les proletàries i els proletaris de tots els països, serem els seus enterradors. Farem miques al seu sistema de misèria i de les seves runes en sortirà un nou món que construirem nosaltres, des de baix, entre totes i per a totes. Perquè el capitalisme és la guerra, és la barbàrie, és la guerra contra totes nosaltres. I avui és un bon dia per manifestar un cop més, de forma contundent, el nostre rebuig a les agressions imperialistes contra els pobles. I volem destacar especialment la barbàrie que amenaça i colpeja les nostres germanes i germans a Rojava i a la resta del Kurdistan. Saludem des d'aquí el seu coratge i reivindiquem la seva lluita revolucionària contra les diferents formes de feixisme a les quals s'estan enfrontant. La seva victòria serà la nostra victòria, perquè la seva lluita és també la nostra lluita, i des d'aquí honorem públicament els qui es troben en la primera línia de front de la mateixa. Avui també fem una crida solidària a acollir amb els braços oberts, com ha fet sempre el moviment obrer al llarg de la seva història, a totes aquelles i aquells que fugen de la guerra i de la misèria que els amenaça els seus països. Denunciem concretament les polítiques repressives que exerceixen la Unió Europea i Turquia contra les refugiades que arriben a Europa des de la Mediterrània Oriental. Aquesta Europa que es presenta al món hipòcritament com el presumpte bressol de no se sap quina civilització, aquesta Europa ja s'ha tret definitivament la màscara i s'ha manifestat de forma descarnada com allò que realment és. Europa és una estructura de poder que transita amb passos ferms cap al feixisme per la via de les polítiques austericides i també per la via de la vulneració descarada dels drets humans més bàsics. I nosaltres, que ho tinguin clar, plantarem cara al retorn del feixisme i plantarem cara a qualsevol que intenti dividir la classe treballadora en base a criteris que tinguin a veure amb el gènere, l'orientació sexual, orígens ètnics o nacionals de la gent que en formem part. Ho tornem a dir i ho diem ben alt: som treballadors i som treballadores, parlem totes les llengües i venim de tots els racons del món. No intenteu dividir-nos, perquè l'únic que aconseguireu serà fer-nos més fortes i més forts. No hi ha lloc entre nosaltres pel racisme. Racistes, us ho tornem a repetir: sou la vergonya de la nostra classe. Declarem públicament que sou els nostres enemics. Com també són els nostres enemics els que ens exploten i ens vexen a nosaltres.
les dones, per a fer-nos molt més precàries i encara més subalternes i encara més invisibles. Aquests, els masclistes, no tenen cabuda en el nou món que construirem, aquest nou món que portem a dins i que no vol esclaus, però tampoc vol esclavistes, que no els vol a la feina ni als carrers, però tampoc vol els esclavistes a casa. L'exercici d'aquest poder, el poder patriarcal, també existeix i també corromp, és un pilar de l'actual status quo i també el farem caure. Les últimes paraules d'aquest manifest volem dedicar-les a totes aquelles que han patit recentment i estan patint en aquests moments la repressió per part de l'Estat. A tots aquells companys i companyes que han estat agredides, detingudes, privades de llibertat i jutjades per organitzar-se i per lluitar. A les nostres estimades, que ara mateix estan patint penes de presó pel simple fet de sortir al carrer a defensar els drets de totes en un dia de vaga general. Per elles, un missatge: mai no us deixarem soles, mai no serem lliures mentre vosaltres no estigueu lliures aquí, entre nosaltres, i per a l'Estat i per als seus òrgans repressors, un altre missatge molt diferent: mai no ens podreu vèncer, mai no acabareu amb la nostra lluita. Per molts esforços i recursos que dediqueu a intentar desactivar-la i a infondre'ns por, no ho aconseguireu, perquè totes nosaltres som llavor, cada dia llaurem i cada dia sembrem. Mai no tindreu prou herbicida per erradicar la revolta que germina i que creix, perquè el futur és nostre i res del que feu no podrà evitar que ho sigui. Visca l'1 de maig i visca la lluita de la classe obrera.